¿Esteu preparats o no? Sí o no? ¿Esteu preparats? Preparats i preparades. Thank you.
mentre els balladors se refresquen una miqueta, demanarem la presència a l'escenari del president de l'Esbart, Víctor Macià, de l'alcalde de la nostra població, el senyor Javier Reverté, i a la regidora de Cultura, la senyora Noelia Belmonte, per tal de fer entrega dels records d'aquest 34è Festival Folklòric dels Alfacs a tots els grups participants. Per favor, un membre de cada grup participant que es posi aquí al costat de l'escenari. Demanem un representant d'Amposta. Benifallet. L'Andea. Deltebre.
Sant Jaume d'Enveja. Vinaròs, els tenim aquí esperant. I l'Esbar, en este cas el president, farà entrega de l'obsequi que hem donat aquesta tarda a l'alcalde de la població i un ram a la senyora Noelia Belmonte, regidora de la Cultura, i a Marc Castells, la nostra dama d'aquest any. Bé, abans de finalitzar l'acte, en nom de l'Esbar Dansaire Rapitenc, us agraïm la vostra assistència i agraïm també a tots els grups participants d'aquesta tarda d'haver acceptat la nostra invitació i especialment la col·laboració de l'Ajuntament de la Ràpita per la seva implicació en aquest acte. Moltes gràcies a totes i a tots i fins la propera.